Als afores de la ciutat de Tàrrega, a Lleida, trobem l'antiga fàbrica Trepat. Popularment coneguda com Cal Trepat, era el principal productor de maquinària agrícola a Espanya cap a mitjans del segle XX. Aquest és el primer dels espais que avui visitarem a Territori Contemporani, un programa que vol fer visibles les plataformes de difusió de l'art i el pensament contemporanis a comarques. Benvinguts a Territori Contemporani. Benvinguts a l'Embarrat. Per conèixer l'Embarrat, som aquí amb Jesús Vilamajor i Natàlia Lloreta, els directors de la iniciativa. Jesús, Natàlia, on som ara? Què era aquest espai abans? Cal Trepat ha sigut una indústria molt potent dintre de Tàrrega, transformadora del camp agrari català, i que va començar una indústria que fabrica maquinària agrícola. Què és un embarrat? Un embarrat el tenim aquí a sobre. És un sistema de corretges i politges que amb un únic motor fa activar diverses màquines, no? I llavors els operaris tenien l'energia a través d'aquest únic motor. Nosaltres hem volgut adaptar aquesta idea antiga de que a partir d'un únic motor s'engeguen moltíssimes coses, com a exemple de l'art contemporani, no? Com a motor viu de la societat. I de l'Embarrat el nom del festival. En què consisteix? El festival és un festival de creació contemporània que vam posar en marxa el 2014 i que la idea principal era portar aquí la visió dels artistes i posar aquesta visió en diàleg en aquest espai. Com i per què es fa l'Embarrat a la fàbrica Jota Trepat? Neix perquè la Natàlia i jo teníem una empresa en comú que es deia Intersecció, estàvem fent un projecte pel museu, aquest espai complia 100 anys, l'espai concretament no, però la fàbrica Trepat sí, i havíem de fer un projecte. Aquest projecte el vam encarregar al Joan Fontcoberta, que és el llibre Trepat. I a partir d'aquest projecte amb el Joan Fontcoberta vam anar una mica més enllà amb la idea de commemorar aquest centenari, i nosaltres que estàvem treballant en el món de l'art, en el món de la cultura, vam iniciar el projecte Embarrat. O sigui, vam decidir que ja que presentàvem el llibre del Joan, no?, com a activitat complementària, podíem organitzar un festival. I així neix una mica l'Embarrat com a festival. Pues en la línia dels treballs que fa el Joan Fontcoberta, el llibre també està basat en una ficció i ell representa que creia aquest univers en què el senyor Trepat és un mecenes dels fotògrafs d'avantguarda i que tots han passat per aquí a la fàbrica. Tots s'han inspirat amb aquesta escena de la fàbrica per crear després les corrents de fotografia que surten aquí, no? I hi ha, des del Man Ray, el Moholy Nagy, el Rengar Pats, Bill Evans també, no? Rutschenko. I és això, basar la ficció, la creació de totes aquestes avantguardes fotogràfiques a Tàrrega, gràcies a aquest fictici mecenes, senyor Trepat. Ell fa una coberta quan li vam proposar de fer un llibre. Li vam dir que hi havia una fàbrica, que més o menys era dels anys 30, i si li podria ser interessant amb ell venir a fer un projecte aquí. I quan li vam dir que era dels anys 30, de seguida ell va dir: això m'interessa, vull venir un dia. Perquè ell el que volia fer des de fa temps era un projecte de ficció sobre les avantguardes. No? Representa que el senyor Trepat va convidar a tota una sèrie d'artistes europeus
que creessin, gestessin les avantguardes. Exacte, que els va convidar que vinguessin aquí per promocionar la fàbrica, no? Per promocionar la producció que ells feien, la maquinària que ells feien, i a partir d'aquí el Font Coberta s'ha ideat tota l'afició. Com funciona? Qui fa la selecció d'artistes? Hi ha, diguem, un apartat principal del festival, que és una exposició que es diu La Gran Màquina. Des de la primera edició s'ha dit així, La Gran Màquina. Dins d'aquesta exposició que ocupa, diguem, els diferents espais de la fàbrica, fem una convocatòria prèvia on fem una selecció d'artistes. Cada any convidem també un comissari que juntament amb nosaltres fem, doncs, pròpiament el que és la selecció, no? A més, cada any busquem una temàtica singular que tingui a veure una mica amb el sentit crític que volem que tingui el festival, també, no? Llavors, per exemple, vam començar el primer any amb el tema del capital, basat en el capital de Marx. Després, sobre l'alienació, hem fet el festival. El tercer any vam parlar sobre en desús, el concepte d'en desús, què passa quan una cosa ja no té cap ús. El quart any vam fer As Slow As Possible, en reflexió sobre el temps, sobre l'acceleració, i aquesta última edició l'hem dedicat al silenci. A més, a part d'aquesta part principal de l'exposició La Gran Màquina, que està molt vinculada amb les arts visuals, el festival també es complementa amb propostes així més performàtiques o més escèniques. I llavors convidem també a grups de música, dansa, i algun vermut també, perquè no sigui només una exposició, sinó que tingui aquest aire de festival el cap de setmana que dura l'embarrat. En el marc del festival organitzeu un premi, oi? Sí, cada any hi ha un premi, que és un premi al millor artista o la millor obra que està representada, doncs, aquí dins l'exposició La Gran Màquina. És un premi que fem amb l'Institut d'Estudis Ilerdencs, en col·laboració amb la Diputació de Lleida, i que representa que l'artista premiat l'any següent tindrà una exposició individual a la sala gòtica de l'Institut d'Estudis Ilerdencs a Lleida. Quin és el perfil i la procedència dels artistes que es presenten? Bueno, la convocatòria és internacional, llavors està obert a tothom i més o menys la selecció tenim un 40% de catalans i la resta, doncs, d'orígens diversos. Però el perfil d'artista és molt artista que treballa des del punt de vista més crític, no? D'aquest art així més contestatari, que va una mica a qüestionar, no? el sistema. Hi ha molt en concordància amb els temes que triem, no? Que ja van una mica a buscar aquesta línia d'artistes. No la part més purament estètica o més banal de l'art, que també n'hi ha, sinó la part més crítica. A l'última edició va guanyar el premi la Marraja Carilla, que és l'artista que avui coneixerem a Territori Contemporani. Ens podeu explicar una miqueta amb quin treball? El títol és de Do Yourself a Book or Many, i ella, a partir de... Estava just exposat aquí, i a partir de fotografies d'espais en desús, no? Va inventar-se el títol i la primera pàgina o el pròleg de novel·les o llibres. O sigui, va inventar-se ficcions per cada una d'aquestes fotos que hi havia aquí, no? Té una capacitat inventiva inesgotable. Les fotografies que anaven acompanyades d'uns textos, que precisament representava que eren textos escrits inicialment per escriptors, però que realment no és així, sinó que és la pròpia Marraja Carilla que fa aquesta ficció sobre uns espais que estaven en desús, que eren fàbriques. Un treball de l'artista d'Alcoi, Maria Jacarilla, s'ha endut el premi IAI Embarrat 2018 amb una peça que conjuga fotografia i literatura, plasmant el silenci mitjançant 20 fotografies de fàbriques abandonades. El premi per l'autora serà exposar aquesta obra a l'Institut d'Estudis Ilerdencs a Lleida. 2.000 persones han passat aquests dies pel Museu Trepat de Tàrrega per visitar l'exposició de La Gran Màquina, que en aquesta edició estava dedicada al silenci. I d'una fàbrica de Tàrrega hem passat a una fàbrica de Barcelona, l'Escocesa, un centre de producció artística multidisciplinària on hi tenen el seu taller artistes com la Marraja Carilla, a qui hem vingut a conèixer avui.
Artista visual, escriptora i crítica cinematogràfica, Marla Jacarilla no creu que les paraules i les imatges siguin elements confrontats, sinó part d'un tot mitjancer de la nostra relació amb el món. La seva obra indaga sobre la naturalesa d'aquests llenguatges i la seva capacitat per reflexionar sobre la realitat, o també per conformar-la o distorsionar-la. Soc la Marla Jacarilla i soc artista visual, escriptora i crítica cinematogràfica. Marla, i aquest llibre que estàs llegint, quin és? Doncs és Teoria General de la Basura, de l'Agustín Fernández Mayo. És un assaig sobre l'apropiació en el món de l'art i la cultura. I defensa com la teoria, que és força interessant, de que en realitat l'apropiació funciona millor quan ens apropiem de les deixalles, diguem, no? del que en un moment determinat no ha servit per alguna cosa o ja no serveix per a res, no? I ens apropiem de tot això i anem com en una mena de reciclatge etern. No? Clar, no del que triomfa per aprofitar-nos-en, sinó per reciclar-lo del que sobra. Exacte, sí, com reinterpretar i donar una segona vida a aquestes deixalles. Marla, vas néixer al COI i vas estudiar Belles Arts a València. Per què decideixes anar a Barcelona? Doncs vaig viure prou anys a València, però quan vaig acabar la carrera vaig estar uns anys allà, vaig treballar com a dissenyadora gràfica, però vaig arribar a un punt mort en la meva vida, no? Que no sabia massa bé què fer i vaig decidir que era necessari un canvi. Aleshores vaig pensar que era una bona excusa venir aquí a Barcelona per a fer el màster de Produccions Artístiques i Recerca. Se t'acostuma a presentar com a artista visual, escriptora i crítica de cinema. Quina és la teva relació amb la literatura? La meva relació amb la literatura, no sé, des de ben petita sempre ha estat ahí, abans inclús que amb les arts visuals. Sempre m'ha agradat molt llegir i bueno, sempre he pensat que hi ha una relació i que la literatura també és art, al cap i a la fi. I amb el cinema? El mateix. Des de adolescent que m'ha agradat molt el cinema i crec que és molt interessant reivindicar-lo, no sols com a una forma d'entreteniment, sinó com una eina d'expressió, de comunicació molt, molt important en la nostra societat. Crec que t'interessa especialment la reflexió sobre el llenguatge, sigui escrit, visual o audiovisual. Per què? Crec que és important en una societat en la que tot va tan de pressa, de vegades parar-se a reflexionar, no? Sobre els còdics que utilitzem en el nostre dia a dia, no? La manera en què es comuniquem o la manera en què ens arriben les notícies, per exemple, la manera en què ens arriben les imatges, també, no? De vegades assimilem tot d'una manera molt, molt ràpida i no ens parem per a reflexionar, no? I crec que l'art és una eina molt, molt interessant i molt apropiada per a dir, ei, parem-se una mica, reflexionem, no? Sobre què estem fent, sobre com ho estem fent. Com ho estem fent, com s'està estructurant la societat, com funcionen les coses, etc. Has explorat el concepte de fracàs com a circumstància creativa. Per què? Suposo que perquè des de ben petita m'ha obsessionat el Samuel Beckett, no? I ja saps, aquella frase, no? De fracassa otra vez, fracassa mejor. I sempre m'ha obsessionat perquè sí, crec que és important en la nostra vida fracassar per aprendre també, no? I de vegades dels fracassos apareixen, no? les coses més interessants, no? Si sempre vas encertant no coneixes l'altra banda, no? I crec que és interessant conèixer les dues bandes. Has fet algun projecte relacionat amb el fracàs específicament o sempre simplement és una reflexió que inclous en el teu procés creatiu? Jo crec que sí, és més bé la segona opció. És sí, com una mena d'espectre que va sobrevolant, no? Tots els projectes d'una manera o una altra. Què tens ara entre mans? Ens ho ensenyes? Sí, anem al taller, si vols. Sí. Thank you.
Doncs el que tenim aquí és un esquema de la segona novel·la en la que estic treballant, que es diu Playa de maniobres. Aleshores, bueno, el que apareix realment són 50 relats breus, en el que cadascun dels protagonistes són tots els habitants d'un bloc d'edificis, aleshores tots estan interrelacionats entre ells, i cada capítol està precedit de la descripció d'una obra d'art contemporani i està relacionat amb la temàtica de cada capítol, diguem-ne. No? I tot succeeix el mateix dia, a diferents hores. Van canviant cada 30 minuts. Uau. I bueno, això està una mica en procés encara, és un procés prou llarg i tinc 15 capítols de 50. Bueno. I està en aquest moment està una mica parat perquè estic en altres coses, però ahí està, ja espero que en un temps que pugui. Estàs preparant una exposició, potser? Sí, sí, estic preparant una exposició que, bueno, és el resultat de la beca Escletxes, que donava el Consorci de Museus de la Generalitat Valenciana, i l'obra es diu Apuntes per a una fuga, i és una videoinstal·lació a tres pantalles, i el que he fet és una reinterpretació de tres programes de ràdio que va fer Glenn Gould als anys 60-70, que era el que ell anomenava la trilogia de la soledat, que eren tres programes en els que reflexionava sobre la soledat de la gent que viu allà, dels països del nord. Aleshores, la particularitat d'aquests programes és que ell va donar estructura de fuga. I jo el que he intentat fer en aquesta videoinstal·lació és que també hi hagi una estructura de fuga, he treballat en col·laboració amb un músic, i el que faig és parlar de la soledat en les ciutats hiperpoblades, hiperconnectades, i he utilitzat tres generacions diferents de dones per fer-ho. Siendo consciente de las pocas opciones que tengo. La mayoría de cosas las haces por inercia, sin ser consciente de que a lo mejor estás desperdiciando parte de tu vida con ellas. Están tan incrustadas en tu rutina diaria que ya son una parte inherente de ti. Con el paso del tiempo he desarrollado algunos tics, manías de esas que se supone tenemos solo los viejos, aunque en realidad no sea así. Com a artista, creus que és important mostrar les coses d'una altra manera? Sí, bueno, crec que el més important és reflexionar sobre la societat que ens envolta i els codis són importants, evidentment. Per a mi, utilitzar un llenguatge o un altre, no sé, intenta que no em marque especialment, no soc ni fotògrafa, ni escultora, ni... Depenent molt de cada projecte, decidís fer-ho d'una manera o d'una altra. De vegades els codis convencionals funcionen bé, vull dir, una pel·lícula pot funcionar bé, un llibre pot funcionar bé, i de vegades és interessant explorar noves metodologies per a portar endavant un projecte. En el cinema i en el món audiovisual, la durada és un pilar, no? una clau important. Com ho resols en els teus treballs? Doncs depèn, clar, si estàs treballant en vídeo, bueno, saps que en un museu és complicat una obra de 60 minuts o 90 minuts, no? I vas fent a base d'ensaio i error, no? I te n'adones que certes obres pues, funcionen millor en una sala de cinema que en un museu. Depèn molt de cada projecte, té les seves necessitats, no? I ell mateix va dient-te, no? A mesura que va desenvolupant-se i va creixent, no? És, bueno, funciona millor per aquí o per allà, o... potser no hauria de ser una pel·lícula, hauria de ser un llibre, potser no hauria de ser un vídeo, hauria de ser una instal·lació, potser... Però això vas descobrint a mesura que vas treballant. Com t'ho has fet amb un projecte tan concret com Evolución? Bueno, el títol concret és Evolución 1975-2017. Aleshores, és com un collage dels discursos de Nadal, del rei, no? I he agafat com una frase, un fragment molt petit de cadascun dels discursos des de 1975 fins a l'any 2017. Doncs en aquesta obra, Do Yourself a Book or Many, el que faig és contraposar una sèrie d'imatges de llocs industrials abandonats que estan en desús amb cites literàries, però són cites fictícies d'autors que no, en realitat no existeixen. La idea va sorgir un poc partint d'un llibre de l'Estanislav Lem, que es diu Vacío Perfecto, que són ressenyes literàries de llibres que no existeixen. No? Aleshores em va semblar com una idea molt interessant, no? De dir, bueno, què passa si la persona que llegeix això, no? es creu que realment, no? aquests llibres sí que existeixen en realitat, i a partir d'ahí pues, vaig començar a pensar que era interessant, no?
posar en relació aquesta possibilitat, no, amb aquests espais que en realitat han perdut, diguem, la seva possibilitat, no? Bueno, van ser creats per a un fi en concret i ara ja no serveixen per a aquesta cosa, no? Aleshores, bueno, és una sèrie que està oberta i està en procés i a l'exposició es va mostrar aquesta part, aquestes que són petites, i ara estic treballant en un format una mica més gran. Som al pati de l'antic hospital de Santa Maria a Lleida, una construcció del segle XV i pràcticament l'únic exponent del gòtic civil d'aquesta època que existeix a la Catalunya occidental. Actualment és la seu de l'Institut d'Estudis Ilerdencs, una institució de caràcter cultural promoguda per la Diputació de Lleida, que, a banda d'altres accions, impulsa un programa d'art contemporani a la sala gòtica d'aquest edifici. Som amb l'Anselm Ros, el responsable de museografia de l'Institut d'Estudis Ilerdencs. L'hem vingut a veure per conèixer aquest espai. Anselm, la vostra institució ha dedicat molts esforços a fomentar la cultura a Lleida. Des de quan aquest espai, la Sala Gòtica, està dedicada a l'art contemporani? Doncs mira, fa aproximadament uns 15 anys que a la institució vam trobar la necessitat de cobrir un espai que fins en aquells moments no estava cobert, que era la d'agafar tots aquests artistes joves, amb molta projecció, però que encara no havien esclatat, i donar-los una mica d'empenta amb la mesura de les possibilitats nostres. I quina programació feu? Bé, nosaltres basem la programació amb gent del territori, som diputació, per tant, bàsicament hem de tractar gent del territori, però sempre procurem emmirallar-los o contrastar-los amb gent de fora, que siguin una mica referent, no mirar-nos sempre el melic, sinó una mica que es pugui fer un estat de la qüestió, de què tenim aquí, què hi ha fora, en quin punt estem concret. Per això, alguns projectes com els que tenim de l'Arbre, que és per fer emergir tot aquest talent, crec que aquesta és la nostra bàsica ocupació. Venim de Tàrrega, de conèixer l'en Barrat. Quin és el vincle que teniu? Des del moment en què va sortir l'en Barrat, vam veure que coincidíem totalment amb els objectius i amb les maneres de funcionar. Per tant, vam pensar que era una manera lògica i conseqüent de col·laborar. En aquest sentit de col·laboració amb l'en Barrat, aquest any precisament presentem l'exposició de la guanyadora de l'any passat, que és la Marla Jacarilla, que és una cosa que fem habitualment cada any. El premi nostre consisteix en produir una exposició i un catàleg als guanyadors de l'en Barrat. Ara ens parlaves de l'Arba, aquesta Bienal d'Arts Plàstiques i Visuals que vau engegar l'any passat. Ens podries parlar una mica més d'aquesta iniciativa? Bé, l'Arba va néixer una mica també de la necessitat de plenar un buit que també hi havia pel que fa referència als premis, als concursos, totes aquestes coses. Que jo crec que l'art ha canviat, per tant, els premis també havien de canviar. Vull dir, fins ara estàvem acostumats a que es premiava una obra concreta d'un moment concret, d'un artista concret, i això vam decidir donar-li totalment el tomb. És a dir, agafar artistes no coneguts i premiar-los una trajectòria o unes possibilitats. L'Arba va començar l'any passat en forma de bienal i aquest any presentem el guanyador. Amb paraules que aboquen imatges i imatges que, al seu torn, aboquen paraules o altres imatges, reflexionem sobre la realitat, però també la recreem, la construïm o, com diu Marla Jacarilla, la manipulem. Com si d'un pont es tractés, intentem salvar el buit entre nosaltres i els altres, entre nosaltres i les coses.
Ha estat un plaer compartir aquesta estona amb vosaltres i volem seguir explorant i descobrint plegats les iniciatives artístiques que donen sentit al nostre territori contemporani.